L'Ajuntament de Porqueres invertirà prop de 20.000 euros en la reparació i millora d'alguns trams de vorera del municipi. Amb una superfície que frega els 34 quilòmetres quadrats, Porqueres és un municipi extens i una de les apostes principals del consistori de cara a aquest mandat és la de tenir una especial cura de la mobilitat dels vianants. Per a fer-ho s'ha complementat la brigada municipal amb la contractació externa de manera puntual d'un paleta que ha permès abraçar un volum més alt de feina i afrontar les primeres actuacions al carrer Sant Andreu, al davant de l'escola L'Entorn, a la carretera de Camós, a tocar de la biblioteca Carles Fontserè i al parc Manel Saderra. Aquestes primeres petites obres s'hi afegirà ara un paquet d'actuacions valorades en 19.000 euros que es traurà a licitació properament. Aquestes actuacions també, que a vegades doncs, tenim punts que ens queden deteriorats i per tant anar-los arreglant i mirar de cada any introduir doncs, aquestes actuacions per tal d'anar millorant doncs, les voreres del municipi. També doncs, tenim la brigada que tenim i per tant no arribem a tot i ara el que hem fet doncs, és una contractació o un paleta per poder-ho arreglar i per tant si ens va funcionar en aquesta fórmula doncs, també l'anirem aplicant de contractar externs, identificar els punts. Els treballs a efectuar serien la millora i arranjament de voreres al tram del carrer Sant Andreu que va des del carrer Nou fins al carrer Estació i també al tram del carrer Marià Benlliure situat entre els carrers Emília Xargay i Mestre Minguet. Al mateix temps, l'Ajuntament de Porqueres preveu actuar també en alguns xamfrans per millorar-los. Es tracta dels que hi ha al carrer Estació i al carrer Marià Benlliure i també entre el carrer Juli Garreta i el carrer Emília Xargay, entre el carrer Enric Granados i el carrer Salvador Dalí i entre el carrer Àngel Guimerà i el carrer Jaume Païssa.